Jo no hi crec en l'efecte illa, perquè l'efecte, la paraula efecte denota una cosa transitòria, voluble i a més que pot passar de manera molt ràpida. I tots els que coneixem el Salvador Illa ens demostra que això no és. I per tant no és aquesta la voluntat, sinó que nosaltres enteníem que el dia 14 de febrer era la data que s'havien convocat les eleccions perquè no s'havien convocat automàticament, perquè legalment havia decaigut la legislatura i s'havien de convocar, per tant era la data que tocava, i que si realment aquí el que es plantejava era un ajornament, no una cancel·lació, que és el que es va fer, una anul·lació del decret de convocatòria, sinó un ajornament, aquest ajornament havia de ser el mínim possible i sempre amb criteris epidemiològics. Nosaltres ho havíem denunciat ja abans de la pandèmia, però jo crec que en aquest moment la Covid el que ha fet, com ha dit vostè, és tensionar un sistema que ja era molt feble, una primària que era també, que estava agafada amb pinces, per entendre'ns, fruit de les retallades d'aquests 10 anys. Joan 23. Nosaltres, quan es va tramitar el pressupost del 2017, a la Generalitat ja vam dir, escolti'm, com pot ser que el Joan 23 no estigui amb noms i cognoms al pressupost? I ens van dir que no, que estava en la Caixa General de Salut i que ja sortiria. Però clar, ens adonàvem que, per exemple, el Trueta de Girona sí que hi era, i el Trueta de Girona ja s'està executant. Clar, i ara aquí ens trobem que se n'ha encarregat un projecte, que diu que tindrem el projecte, però de moment el projecte no està fent-se, no s'està executant. De fet, recordem que a Tortosa, al Verge de la Cinta, ja hi va haver un també de projecte, i quan van arribar al govern en aquell moment de Convergència i Unió, de les retallades i tal, va desaparèixer del mapa aquell projecte, o sigui que també podria desaparèixer aquest. Bé, el Hard Rock nosaltres és un projecte que hi vam creure des del primer moment, que ens vam posar també al costat del govern en aquest sentit, perquè creiem que és un projecte que desestacionalitzaria el turisme a les nostres comarques, que crearia molts llocs de treball i que en definitiva podria ser un complement al sector turístic tradicional que teníem. És un projecte que el govern crec que no ha impulsat amb prou de rapidesa del que havia d'impulsar, que s'ha anat reformulant i que en definitiva que per nosaltres era important també perquè portava associat primer un pla per la indústria, o sigui, per nosaltres turisme i indústria a les nostres comarques són bàsics i fonamentals, de fet són les primeres fonts econòmiques que tenim, i per un altre costat portava associat també que l'1% de les inversions que s'havien de fer en aquest àmbit s'havien de repercutir, s'havien de destinar a activitats i a entitats socials de les nostres comarques. Per tant, era un projecte i segueix sent un projecte vàlid. Jo crec que la població pot estar segura. Si em pregunta si la indústria química és segura, crec que sí, que és segura. Ara bé, evidentment, totes les activitats tenen un risc. L'activitat que fa la indústria petroquímica és una activitat de molt de risc, i per tant hem d'extremar les mesures perquè sigui més segura. El que està clar és que els accidents que s'han produït, i no parlo només de l'últim, sinó d'altres, hem vist que hi ha coses que no funcionen. Per exemple, la inspecció de treball de la Generalitat no funciona, i per tant això s'ha de reforçar. Això per un costat, però també hem de garantir que si hi ha un accident la gestió de l'emergència funcioni, i s'ha demostrat que no ha funcionat en l'últim accident que hi va haver. Per tant, nosaltres el que demanem és un plaseqta que funcioni, que contempli totes les mesures i sobretot que tingui tots els recursos perquè aquestes mesures es puguin posar sobre la taula. Home, miri, estem amb Junts per Catalunya a la Diputació i a molts ajuntaments. Estem també en d'altres ajuntaments amb Esquerra Republicana. Tenim acords en les entitats municipals i municipalistes variopintos, i segur que en tenim algun amb Ciutadans o amb altres. Per tant, el PSC és un partit d'acord, de diàleg, de negociació, evidentment, però ara com ara jo crec que tampoc no ho hem de posar tot al mateix sac i tot en la mateixa situació. Ara com ara, Catalunya no es pot permetre un govern en què hi hagi un partit que el que busqui és enfrontar els catalans, seguir dividint i seguir buscant una utopia al nostre entendre com és la independència.